Bon dia a tothom. Desitjo que hagueu pogut fer un cafè que hagi estat agradable. Comencem aquesta segona part del matí amb una taula rodona. Tinc el plaer de presentar-vos als nostres convidats i després us explico com ens organitzarem amb aquesta taula rodona. D'entrada tinc aquí a la dreta el nostre company del CIDOB, Moussa Bouregba, és investigador i expert acadèmic del think tank dedicat a l'estudi, investigació i anàlisi de temes internacionals. Posteriorment al Mokba tenim el Moussa Bouregba, tenim el José Antonio García Calvillo, tècnic assessor de l'àrea de seguretat, convivència i civisme de l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat. Posteriorment tenim el David Sánchez, que és de la Comissaria General d'Informació, responsable dels programes d'abordatge d'extremismes violents de Mossos d'Esquadra. I finalment, molt conegut per molts de vosaltres, molt coneguda, Maria Jesús Martínez Enciso, coordinadora de la Unitat d'Informació i Anàlisi de la Radicalització de l'Àrea d'Informació i Seguretat. Moltes gràcies a tots per venir, és un plaer tenir-vos, com he dit. Us comento com ens organitzem amb aquesta taula. Faran els nostres convidats una presentació de 15 a 20 minuts sobre els seus llocs de treball i com les seves unitats i serveis respectius aborden el fenomen de la prevenció i la intervenció de radicalismes que porten a l'extremisme violent. A través d'aquestes presentacions volem respondre a les dues preguntes que teniu en el full de la presentació de la jornada. Per una banda, són o poden ser els centres penitenciaris focus de radicalització violenta i o reclutament? I per una altra banda, quin paper juguen les famílies i la comunitat en la prevenció d'aquest fenomen? Com podeu veure, aquestes preguntes les respondran en funció també de la idiosincràsia dels seus llocs de treball, ja que tenim una visió més acadèmica presentada per Moussa, una visió més comunitària presentada per José Antonio i la visió més de Mossos d'Esquadra vinculada a l'àrea d'informació i seguretat dels centres penitenciaris presentades pel David i la Xus. Només com a reflexió us volia dir que és una pregunta que m'agradaria saber, no? Si poguéssiu picar amb els vostres seients, si opineu que els centres penitenciaris són o no un lloc de radicalització i veure quina és la fotografia d'aquesta opinió, perquè no és una pregunta fàcil, no tenim una resposta concreta. Tenim evidències de persones que s'han radicalitzat en els centres penitenciaris, bé perquè hagin allà entrat en contacte amb persones carismàtiques que els hagin dotat d'una ideologia o bé perquè hagin acabat... Perdona, Xus. Anava a fer aquesta ronda precisament de si podeu donar-nos una resposta breu en relació a aquest tema, però una resposta breu per si després en el desenvolupament de les vostres presentacions podem acabar de veure les pistes. Pres alguna cosa? Vinga, Xus, quin el titular teu en relació a la pregunta de la jornada? Sí, és que a més jo parlaré d'això precisament i el David també. Jo preferiria que contesteu ara el que penseu, perquè és important, i a millor que contesteu després de la nostra intervenció què és el que creieu. Seria difícil a mà alçada visualitzar, si voleu fem la prova. Què opina el públic? Podeu aixecar la mà a les persones que creguin que els centres penitenciaris són un lloc de possible radicalització que condueix a la violència extremista? Podeu aixecar els que penseu que sí? Bueno, tenim un número bastant important. Entenc que la resta és que no. Podeu aixecar la mà els que opineu que no. Potser ja no se sabe. Vale, d'acord. Sembla que hi ha bastant consens en que les presons són un lloc de captació. Només deixeu-me fer una introducció per emmarcar la taula rodona que tenim i dono pas als nostres convidats, que són els que saben. Hi ha evidències de persones, sabem que s'han radicalitzat en un entorn penitenciari. La presó és un espai on estan persones amb característiques molt diferents, 24 hores i 7 setmanes, 7 dies de la setmana en contacte permanent. És un espai on es pot donar
el que abans les nostres companyes de Ripoll amb una excel·lent presentació ens han orientat, no? Posar en contacte persones que tenen un profund descontent amb la societat i una recerca de desig i d'identitat i d'anhel, d'objectiu a la vida, amb persones que donen una ideologia o una narrativa que cobreix aquestes necessitats. Només a tal d'exemple, el Consell Europeu publica l'any 2016 unes directrius que parla de com prevenir la radicalització en persones que estan en centres penitenciaris i en probation, i si bé diu que les persones que poden radicalitzar-se o tornar-se extremistes violents en l'àmbit de la probation i de la presó en els membres de l'Estat europeu, amb els estats membres de l'Estat europeu representen un nombre petit, és igualment important dotar de prou recursos i esforços per fer front a aquest problema amb eficàcia, atès el perill potencial que representa per la societat. La intervenció sobre el fenomen, i en concret la intervenció en l'àmbit penitenciari, suscita qüestions polítiques i ètiques sobre les quals no existeix una política consensuada ni tampoc un model comú compartit entre els països. Per tant, sembla que espais com aquests d'aprenentatge compartit i col·laboratiu és el camí que possiblement ens faci avançar una mica més ràpid sobre un fenomen canviant i complex que a tots ens preocupa. Sense més demora, deixo pas a Moussa. Recordo que teniu 15-20 minuts, després tornaré a pujar i posteriorment a les presentacions farem una línia de preguntes i convidarem el públic a poder entrar en aquesta taula rodona. Gràcies i desitgem que us agradi. Buen día a todos y a todas. Aunque llevo unos años aquí, aún no tengo la capacidad para hacer esta ponencia en catalán, pero espero que no veáis en esta falta de integración algún factor de riesgo. Dicho esto, muchas gracias por la invitación. Decía Saray que tenemos que preguntar, que contestar a la pregunta que hacías. Como tengo 20 minutos, trataré de contestar en 35 a la pregunta que hacías. Y dicho eso, hay dos límites a lo que voy a decir, abordar este tema desde una perspectiva académica. La primera limitación es la falta de datos. Hay muy pocos datos sobre lo que está pasando en el ámbito penitenciario. Y en este sentido, haré referencia a algunos datos que hay para otros países. No dispongo de datos aquí y me centraré esencialmente en el caso de Francia, aunque abordaré otros países europeos porque es el país que mejor conozco, del que procedo y para el cual he podido conseguir algunos datos cualitativos y cuantitativos. Para empezar, me gustaría saber si alguien en esta sala sabe de dónde procede esta imagen. De una prisión, sí, sale de una película que se llama Un profeta y es una obra maestra de cine de Jacques Audiard que realmente os recomiendo. Y es interesante, sobre todo en esta materia, porque narra la historia del protagonista que tenemos a la derecha, Tahar Rahim. Es un franco-argelino ingresado a la cárcel por atracos y por ser narcotraficante, básicamente. Y es interesante porque cualquier persona, sé que aquí mucha gente trabaja en este ámbito, pero para la gente de fuera es interesante porque se vive en primera persona lo que implica estar en la cárcel. Implica estar solo, estar aislado de su grupo social, implica también tener mucho tiempo para pensar. Y lo interesante en esta película es que como este protagonista está ahí para un par de años, se ve un poco qué estrategia va a adoptar para poder vivir, o mejor dicho, en esta cárcel, sobrevivir. Y se trata en concreto de juntarse a un grupo. Y juntarse a un grupo proporciona ventajas materiales, el hecho de conseguir un móvil dentro de la cárcel, el hecho de conseguir un trozo de hashish para fumar, entre otros, y ventajas inmateriales, la protección, el prestigio, etcétera, etcétera. En esta película en concreto, el protagonista tiene dos opciones. Por una parte, lo que llaman irónicamente los islamistas, que no son los terroristas ni yihadistas, sino un grupo de gente que practica de manera rigorista los ritos musulmanes, y por otra parte, la mafia córsega. Y de manera sorprendente o no, Tahar Rahim, el franco-argelino, pues no decide juntarse con
los llamados islamistas, sino con los córcegos. El por qué, no quiero hacer de spoiler, os recomiendo mirar esta película porque realmente vale la pena. En la realidad nos dimos cuenta, estos últimos años, esta última década, que hay gente que optó por la otra opción. Y hace justamente 5 años, un caso muy famoso porque fue el primer atentado, los primeros atentados que desencadenaron esta nueva ola de terrorismo yihadista en Europa, que son los hermanos Kouachi, responsables de la matanza de Charlie Hebdo, y Ahmedi Coulibaly, quien atracó a miembros de la comunidad judía en un supermercado kosher en París. Pues se ve que estas tres personas, como muchas figuras del yihadismo, y esto es muy recurrente en Francia, pues se conocieron en la cárcel y ahí planificaron su proyecto, de modo que cuando decidieron ejecutar los atentados se coordinaron. Algunos, los hermanos Kouachi en nombre de Al-Qaeda y Ahmadi Coulibaly en nombre de la organización Estado Islámico. Cuando pensamos en el papel de la cárcel, en particular sobre el salafismo yihadista, nos damos cuenta históricamente, y aquí pongo algunas figuras por si las conocéis o no, de que los principales líderes, de hecho, y las principales cabezas pensantes del yihadismo tienen todas algo en común, se radicalizaron en la cárcel. Y en este caso en cárceles egipcias, jordanas e iraquíes. A la izquierda, Said Qutb es el padre espiritual de la organización Al-Qaeda, quien se radicalizó en Egipto. Tenemos en el medio a Abu Musab al-Zarqawi, quien creó, de hecho, la organización Estado Islámico. Y finalmente, Abu Bakr al-Baghdadi, quien, como bien sabéis, ha sido matado hace algunos días en un bombardeo. Y esto me lleva a una constatación ante la cual los decisores políticos tienen que tomar decisión o reflexionar o pensar en programas respecto a los individuos radicales ideológicamente. No solo parece, insisto, parece que la cárcel no llega a desradicalizarlos, sino más bien que en ciertos casos la experiencia en la cárcel acaba radicalizándolos. Y una cifra del Ministerio de Justicia en Francia demostró que había 541 detenidos por terrorismo hoy en día en Francia, y a estos hay que sumar 940 casos de individuos que entraron a la cárcel por delitos comunes y se radicalizaron ahí, y se radicalizaron básicamente en la cárcel. Entonces, abordaré aquí dos dimensiones. La primera es tratar de ver en qué medida la prisión puede constituir un entorno favorable a la radicalización. Y en segundo lugar, abordaré muy brevemente las estrategias y los desafíos en el ámbito de la prevención de la radicalización en las prisiones, aunque reconozco que los tres ponentes que tenemos en esta mesa supongo que desarrollarán mucho más este tema. Entonces, para empezar, me gustaría recordar 5 factores y dinámicas recurrentes que tenemos en el ámbito de la radicalización. Como bien sabéis, no existen perfiles de radicalizados. Como decía un psicólogo, hay pequeñas mentiras, grandes mentiras y perfiles de radicalizados. Entonces, estos perfiles no existen. Sin embargo, sí que vemos 5 dinámicas recurrentes en este ámbito. El primero tiene que ver con los agravios. Lo que desencadena o puede desencadenar un proceso de radicalización es la existencia de unos agravios. Estoy sufriendo de exclusión, de humillación, de tortura, he sufrido un evento traumático, etcétera, etcétera. Entonces, un individuo siente unos agravios, una situación que puede ser no buena y que acaba siendo interpretada como injusta. En segundo lugar, en el proceso de radicalización vemos necesidades, y nuestras compañeras de Ripoll lo comentaban antes, el sentimiento de pertenencia, el hecho de formar parte de una comunidad, de formar parte de un grupo, es una dinámica extremadamente recurrente en el proceso de radicalización. En tercer lugar, el papel de la ideología. Y la ideología es central. De nuevo, no quiero repetirme con las ponencias anteriores, pero la ideología tiene una capacidad increíble de explicar a un individuo por qué sufre de agravios,
va a dar una explicación en un marco más global. Si yo sufro de racismo en Barcelona, no es porque la persona que me trato de moro es racista, es porque a nivel global hay una guerra entre Occidente y el Islam. Y por tanto, tengo que involucrarme yo en esta guerra. Entonces, la ideología va a proporcionarme una explicación y también me va a ofrecer la solución. La solución es juntarte a un grupo, es considerar que tu enemigo es el diablo y, por tanto, justificar el uso de la violencia o el hecho de poder matar al enemigo. En cuarto lugar, el papel de las personas. De nuevo, lo hemos visto antes con la figura del imam Esati. La radicalización es, ante todo, un proceso de socialización. La radicalización es la historia de gente que radicaliza a otras, de un agente reclutador que va a llegar en un entorno y que va a empezar a radicalizar a otros individuos. Y, finalmente, la acción violenta. Y aquí insisto, cuando hablamos de radicalización violenta, no estamos hablando de la radicalización cognitiva, no estoy hablando solo del hecho de adoptar ideas o ideologías radicales. Y estoy absolutamente convencido de que en esta aula casi todo el mundo ha tenido o sigue teniendo ideas radicales. Y el radicalismo no tiene por qué ser malo. Pero la radicalización violenta es cuando la ideología que yo adopto me va a empujar a justificar o a actuar de manera violenta para plasmar esta ideología. Entonces, siempre tenemos dos componentes, una ideología y una conducta violenta. Dicho esto, si partimos de esta conceptualización, ¿en qué medida la prisión puede aparecer como un posible foco de radicalización y o de reclutamiento? Pues si nos centramos, por ejemplo, en los agravios, podemos encontrar en el ámbito penitenciario, vamos a encontrarnos con detenidos que sufren de agravios, al igual que fuera del ámbito penitenciario. Estos agravios pueden ser exclusión social, puede ser una experiencia traumática, puede ser tener gente enfadada contra el sistema, contra el Estado, contra las autoridades, contra el personal penitenciario. Pero lo que pasa dentro del ámbito penitenciario es que estos agravios que se pueden vivir o que fuera en la sociedad se viven generalmente de manera individual, se pueden vivir de manera colectiva, porque estamos con otros detenidos que sufren los mismos agravios. Y esto puede tener el potencial de catalizar un posible proceso de radicalización. De nuevo, pensad en siempre estoy hablando de algo posible, no algo necesario. La relación no es lineal ni directa. En segundo lugar, lo que comentaba al principio y que podemos ver muy bien en la película El Profeta, y seguramente hay muchísimas películas que lo abordan. El peor miedo que pueda tener el ser humano después del miedo a morir es el miedo de no pertenecer a ningún grupo, es el miedo a la exclusión. En la experiencia, en el ámbito penitenciario, y los trabajadores lo sabrán muchísimo mejor que yo, cuando una persona entra a la cárcel, su miedo es no pertenecer a ningún grupo. Y sobre todo en el caso de actores radicales, vamos a ver cómo diferentes grupos van a competir para poder captar a este individuo. Y aquí tenemos distintas estrategias. En el caso del salafismo yihadista, vamos a tener a diferentes actores que tienen todo el tiempo del mundo para hacerlo, si cumplen sentencias de varios años, y distintas estrategias de reclutamiento que van a consistir, por ejemplo, en culpabilizar a la persona. Para el criminal que acaba de llegar por un atraco, la persona quien lo va a adoctrinar le va a explicar que esta persona ha cometido pecados en su vida anterior y que, por tanto, estando en la cárcel, se va a tratar quizás para esta persona de enseñarle el verdadero Islam. El verdadero Islam siendo aquí la ideología yihadista, la que justifica el uso de la violencia. Se le va a presentar también que el hecho de que esta persona esté en la cárcel, haya cometido pecados y se encuentre con una persona que le va a enseñar el verdadero Islam, al fin y al cabo es una prueba divina, es una prueba de Dios. Y de hecho hay un libro que os recomiendo, se llama Soldados de Dios. Es un libro en el que dos investigadores franceses entrevistaron a detenidos afiliados a Al-Qaeda que, aunque estén en la cárcel, lo reivindican. Y básicamente lo que vemos en estas entrevistas es que absolutamente nadie se arrepiente de estar detenido por terrorismo.
y todos consideran que si están en la cárcel es un mensaje o una prueba de que Dios los está poniendo a pruebas. No es que el estar en la cárcel les lleve a plantear su ideología. Evidentemente, estamos hablando de muestras cualitativas. Lo que vale para un contexto no vale para otro, y lo que vale para una cárcel tampoco puede valer para otra. Entonces, ¿cuáles son las consecuencias? Y aquí entro en algunas especificidades que quizás podemos encontrar en el ámbito penitenciario y no necesariamente en otros lugares. Primero, el hecho de que haya gente que sufre de agravios individuales y que van a acabar viviendo de manera colectiva, esto acaba creando relaciones o dinámicas grupales y relaciones de confianza entre los individuos que comparten estos agravios. En segundo lugar, tenemos un entorno para aquellas cárceles donde tenemos a individuos ya radicalizados o detenidos por terrorismo, es un entorno en el cual podemos tener una proporción más alta de posibles agentes reclutadores que fuera del ámbito penitenciario. Recordad la historia que contaba de los hermanos Kouachi y de Ahmedi Coulibaly. Y de hecho acaba de salir una investigación, no quiero hacer una digresión, pero una investigación en el caso de Francia, donde se ve que 3 meses antes de los atentados del 13 de noviembre, 6 individuos en una cárcel donde estaban dos hermanos de terroristas implicados en el atentado del 13N, pidieron si pudieran tener acceso a la televisión el 13 de noviembre para ver el partido de fútbol. Y se ve que aparentemente ya estaban al tanto de que se estaban preparando estos atentados y habían pedido el ver la tele para poder ver los atentados en directo. Y esta investigación que se va a publicar en un periódico francés, pues demuestra que había contactos muy intensos entre distintos detenidos por terrorismo, tanto dentro como fuera. Y lo que hacían eran dinámicas donde unos se convencían a los otros del carácter noble del proyecto que emprendieron, ¿no? Y finalmente, esta concentración de individuos radicales y o violentos me lleva a un tercer punto que atrajo mucho la atención al nivel académico y es un debate que se ha comentado mucho en Europa últimamente. Es lo que llamamos el nexo entre el terrorismo y el crimen organizado. ¿Qué quiero decir aquí? Quiero decir que las cárceles pueden ser un entorno en el cual pueden interactuar posiblemente radicales y criminales. Y este es un tema, es un problema de fondo ante el cual las autoridades están buscando soluciones en la actualidad, porque se ve, y aquí menciono solo 4 de los pocos estudios que salen, en un estudio del King's College en el 2016 se notó que el 55% de los combatientes extranjeros, los radicales que se fueron a Siria e Irak, habían estado previamente en prisión. Es una muestra pequeña de 79 personas. Del mismo modo, Manicron se interesó a los terroristas europeos que atentaron entre el 2012 y el 2014 y se dio cuenta de que el 80% tenía un pasado criminal. En Francia, en otro estudio extenso, el 40% de yihadistas franceses tienen antecedentes penales. Y de hecho, este estudio en el caso francés muestra que el perfil del terrorista yihadista es casi igual al perfil del criminal detenido o ingresado en la cárcel. Es un resultado extremadamente interesante. Y finalmente, a nivel europeo, vemos que en Italia 44%, en Bélgica 1 de cada 2 y en Noruega proporciones parecidas de extremistas violentos tienen antecedentes penales. Y aquí subrayo que esto vale tanto para individuos afiliados al yihadismo como a la extrema derecha violenta, para estas últimas estadísticas a nivel europeo. Entonces, ¿por qué este nexo entre terrorismo y crimen organizado es un grave problema en el ámbito penitenciario? Porque en la práctica, y es lo que sale en las entrevistas, tenemos
una configuración en la cual los posibles reclutadores dentro de las cárceles, es decir, los individuos radicalizados, ven en los criminales el perfecto candidato para reclutar. Eres criminal, tienes por definición un problema con las autoridades o con el sistema, y lo que te propone a través de una ideología el reclutador es la protección dentro de la cárcel, la redención y darte dar un sentido a tu vida. Y en este sentido es un problema importante. Dicho esto, y paso a la segunda parte, que no sé cuánto tiempo me quedan, 2 minutos. Vale, muy brevemente, las estrategias de prevención, y creo de hecho que los demás ponentes aquí profundizarán sobre esto. Diría que hay esencialmente tres tipos de estrategias, una que para mí me parece ideal y fuera de lugar, y dos otras un poco más realistas. La primera es desradicalizar. Trabajar sobre la ideología. Voy a desradicalizar una persona. Para parafrasear a una diputada francesa, quien escribió un informe en el marco de una comisión de investigación sobre políticas de prevención, la gente que cree en la desradicalización es la gente que vive de ella. Os dejo esto, hacéis lo que queráis y las conclusiones cada uno se las saca. Segundo objetivo, neutralizar. Se trata de reagrupar detenidos radicales en unidades dedicadas. Y estas medidas se implementaron en varios países, no sé si es el caso aquí, pero en Francia, en Holanda, en Bélgica, por ejemplo, se trata de reagrupar a los detenidos radicales para que no puedan contaminar ideológicamente a los demás detenidos. Y esto se aplica sobre todo a los llamados retornados, la gente que está volviendo de Siria a Irak. Problema. No todos los retornados tienen el mismo perfil. Hay gente que volvió por ser decepcionada, porque según ellos Estado Islámico es corrupto y racista contra los no árabes, por ejemplo. Hay gente que ha ido ahí por motivos humanitarios, se encontraron con una violencia tremenda y volvieron traumatizados. Y finalmente tenéis a los endurecidos. Los que han ido ahí, para ellos era demasiado light lo que hacía Estado Islámico. Los hardcore, ¿no? Que vuelven aún más convencidos de qué tienen que seguir con esto. Pues si reagrupamos a estas tres categorías, corremos el riesgo de que la última categoría acabe convenciendo a los dos otros, cuando los arrepentidos y los traumatizados se puede trabajar con ellos mediante programas de apoyo psicológico, de reinserción social y laboral. Y finalmente, al nivel de corto plazo, esto lo dejo para la discusión, medidas de detección. Y las medidas de detección es un poco lo que estaremos abordando en esta mesa. Plantea diferentes problemas. El primer problema, lo hablaremos durante la discusión, puede tener que ver con los indicadores, no en cómo están concebidos, sino cómo están entendidos por la gente que los tiene que implementar. Y yo me alegro mucho de la presentación que hubo esta mañana, porque en otros países, para no mencionarlos, se suele tomar un indicador como prueba de radicalización. Un indicador como tal no da ninguna información. La combinación de indicadores puede llevar a pensar que un proceso de radicalización está ocurriendo, pero el indicador como tal no. En segundo lugar, aclarar bien qué es lo que pretendemos, contra qué radicalización estamos, contra alguien que va a adoptar una práctica religiosa rigorista o contra alguien que va a empezar a justificar la violencia. Son dos fenómenos completamente diferentes. Y finalmente, todas aquellas estrategias o programas que se están desarrollando, las propias organizaciones terroristas tienen conocimiento de lo que está pasando también en las cárceles. Entonces, se va a dar la consigna desde una organización como Estado Islámico de no dejarse la barba crecer para no despertar la sospecha de la gente que les va a vigilar. Y entonces tenemos toda una dinámica de acción-reacción sobre la cual tenemos que reflexionar. Entonces, para concluir, las cárceles pueden ser un foco de radicalización y reclutamiento, al menos desde mi punto de vista y con los pocos datos de los cuales disponemos. Esto no quiere decir que sea una verdad ni un fenómeno necesario que afecte a todas las cárceles o a todos los países.
Y creo, es un poco la conclusión a la cual llegué hablando con pocos decisores políticos, esencialmente en el caso de Francia, tenía la sensación de que la prisión era útil para los radicalizados violentos mientras estaban dentro. Cuando ya están fuera, no se sabe realmente si el trabajo de desradicalización, que es imposible, se ha llevado a cabo, y tampoco se hace necesariamente un seguimiento de esta persona. Con esta nota tan optimista, os dejo aquí y os agradezco la atención. Gracias. Gràcies, Moussa, per la teva brillant explicació. Ens obre moltes preguntes i tindrem espai al final. Si us demano als companys que resta la presentació per fer encara, de reduir una mica el temps perquè si no no hi haurà espai de debat. Si podeu fer-la en 15 minuts en lloc de 20, millor. José Antonio, cuando quieras. Sí? Gràcies, Sarai. Intentaré complir amb el temps. Bueno, et demanaria quan porti gairebé els 15 que em facis una senyal o així. Ah, vale. Perfecte, doncs bé. Jo vinc de l'Ajuntament d'Hospitalet i som un... Intentaré explicar-vos, no? Evidentment, a la primera pregunta jo no em veig capacitat per respondre. Probablement si després tornem a preguntar, després d'escoltar els companys, doncs m'atreviré a votar, no? Però sí que intentaré una mica donar la resposta a la segona, no? I com us deia, jo vinc de l'Ajuntament de l'Hospitalet, som un dels, jo crec que es poden comptar amb la mà, 5 municipis de l'estat espanyol que estem tirant endavant un pla, un projecte de prevenció de la radicalització, que ja us dic que és amb una perspectiva comunitària, perquè evidentment pensem que és des de la perspectiva comunitària des d'on s'ha d'abordar aquest efecte, i jo penso que és un error, no?, que no hi hagi més municipis que no es llencin, perquè, bueno, evitaríem, doncs, que tinguéssim que treballar després amb les presons, no?, i que l'anticipació, no?, la detecció pogués ser molt, molt més aviat. Doncs bé, la meva presentació, doncs, l'havia dividit en aquests apartats. En principi, la primera part, com tots ja sabeu, Hospitalet on està, me l'estalviaré, així que anirem bastant ràpids. Però bueno, deixo la presentació tal com està, perquè com després la compartiré, doncs així teniu tota la informació també de les dades, i bueno, sobretot la part del context, doncs les companyes de Ripoll ho han fet molt bé, i passaré també de fer-vos una mica l'anàlisi de com hem arribat al projecte, com es va gestar i com vam arribar a aquesta. Aleshores, espera, mira, m'aniria millor, espera, en lloc de no tenir que girar-me, perfecte, així vaig millor. Doncs bé, Hospitalet, ja sabeu on està perfectament. Només vull dir-vos una cosa, Hospitalet és una ciutat amb molta densitat, som la ciutat més densa d'Europa i això ens condiciona molt. I una altra cosa molt important per nosaltres és tota la qüestió de la joventut, no? És una ciutat que, com moltes, no?, la nostra piràmide ha canviat, i evidentment pensem que tot el que és la integració social dels joves, no?, és una qüestió en la que ens juguem molt el futur, no?, de la cohesió social també de la ciutat, no? I, bueno, és una qüestió també molt, molt evident. Venim d'una ciutat on tenim un munt de dispositius dedicats a la convivència. Aquí teniu el llistat, no?, i cada any inventem de nous, no? Poso aquest interrogant al 2020 perquè ara aquest mandat segurament naixerà un de nou. Però bé, com diu, això és una foto d'un dels nostres parcs, un parc que és el centre neuràlgic de la convivència, no? Està al Cornellà de Torrassa i és la plaça espanyola, és un centre, és un espai on treballem molt i tenim molts dispositius de treball educatiu, d'espai públic i, bueno, i d'on surten molts conflictes. I bé, com deia el Jaume Corbet, no? Sense convivència
no hi ha seguretat, no? I en el nostre cas, en el cas d'Hospitalet, pensem, no és que això ens ho creiem, és que és una realitat que veiem cada dia, no? M'ha vingut molt bé que les companyes de Ripoll fessin la seva presentació abans, perquè quan començo a parlar sobre prevenció, a explicar el nostre projecte, i començo a parlar de prevenció, la gent hi diu, bueno, i què té a veure la prevenció, la convivència amb la prevenció de la reutilització? Mireu, té a veure tot, no? Perquè evidentment sense convivència doncs no aconseguirem mai tenir una societat socialment cohesionada, no? I en segon lloc, perquè en el nostre cas, en el cas d'Hospitalet, gràcies a aquests dispositius que us he ensenyat abans, no? I concretament un dispositiu que tenim establert a nivell comunitari a través del Servei de Mediació Comunitària, que és un projecte que a nosaltres ens agrada posar-li nom als projectes, som així, no? Que es diu Còmplices per la Convivència, és un projecte en el que mirem la millora de la convivència a través d'una xarxa social de persones doncs, compromeses, d'actors compromesos a treballar, no? Per la convivència. I aquest dispositiu és el que ens va permetre desplegar el nostre projecte de prevenció de la reutilització d'una manera més o menys ràpida. És a dir, la meva recomanació és que si algun municipi, no sé si aquí n'hi ha companys de municipis, tingués algun dia o comencessin a llançar un projecte d'aquestes característiques, la meva recomanació no és que inventin res de nou, sinó que mirin quins són els dispositius comunitaris, els projectes comunitaris que ja estan en marxa a la ciutat, i els aprofitin. I només cal canviar la mirada, afegir una mirada nova. Hem intentat, doncs, aleshores, com es deia, tenir un projecte, no?, sobretot que treballi en la cohesió social, treballi també a l'aspecte de la corresponsabilitat ciutadana i treballi també sobre la vessant comunitària. Ara entrarem més en detalls, no? I evidentment això és una política que és una política que és integrada, no? Nosaltres no la fem des d'un sol departament, sinó que col·laborem molts departaments de la casa, on la policia local té un paper, on té un paper també l'àrea de benestar social, ara amb joventut estem també treballant molt a fons, i després us intentaré una mica definir també els papers de cadascú. Bé, això és tot la part del context. En resum, es podria resumir en que Hospitalet, penso jo, que no és una ciutat que tinguem una major o menor problemàtica que qualsevol altra. De fet, jo crec que, si no ho teniu clar, és a dir, una persona radicalitzada podria sortir en qualsevol punt de la geografia, però això no ens impedeix, no? Això és la conclusió a la que vam arribar, treballar des d'una manera doncs, preventiva, no? I tot això, bueno, us he estalviat 10 minuts, que ja us hi dic. Aleshores, com vam nosaltres començar a ficar-nos amb aquesta història, no?, de fer un projecte? Doncs bé, va sorgir l'oportunitat de participar en un projecte europeu amb el que vam participar amb altres ciutats europees, amb la que també el Departament de Justícia de la Generalitat es va afegir en la segona fase, i a partir d'aquest projecte, que, bueno, que en principi doncs, entre els objectius estava subratllar el paper dels municipis, intercanviar bones pràctiques, no? Vam tenir en una primera fase, vam crear una guia, vaig molt ràpid, no? I després en la segona fase, que és la important, bueno, teníem que posar en marxa projectes pilots. Aleshores, el nostre projecte pilot era crear o dissenyar un pla, una estratègia, no?, de prevenció de la radicalització a la ciutat. Aquest projecte, des del primer moment, nosaltres teníem clar que era un projecte que tenia que ser comunitari, que era un projecte que tenia que evitar l'estigmatització, i volíem iniciar un debat sobre la qüestió, no?, i propiciar també buscar un discurs compartit i començar a pensar, doncs, quines coses no podíem fer cadascú, no? Aquestes eren les fases del projecte. Només dir-vos, no entraré tampoc en detalls, no?, que en totes les fases tota la qüestió comunitària ha estat present, no?, des del diagnòstic, en el disseny dels protocols i tota la part de prevenció. I bé, van fer una primera trobada
que va ser al febrer del 2007, que va ser una trobada per arrencar el projecte, en la que van ajuntar doncs, els líders religiosos, entitats de la ciutat, tècnics municipals, no? I bueno, en aquesta primera trobada, una de les qüestions molt que va sortir, no?, és que si teníem que fer un projecte, tenia que ser un projecte en el que tothom es sentit còmode, no? I va ser com, bueno, van intentar dir, bueno, si ara hem de buscar un sistema d'indicadors, no? La comunitat musulmana ens deia que amb els indicadors que es feien servir de tipus religiosos, ells no se sentien còmodes, i per això una de les decisions que vam prendre en aquesta primera trobada va ser prendre el sistema d'indicadors, el mateix que surt a la guia, el mateix que esteu ara fent vosaltres, que és la proposta que fa el Quebec. No? Després d'aquesta primera jornada van decidir que ens era millor treballar en grups i que la gent se sentia més còmoda parlant en grups sectorials. I van crear aquests grups sectorials que encara que els veieu aquí com a Joventut, Esforç, Benestar Social, Líders Religiosos, Policia, Educació, eren grups que no eren només municipals, sinó que també les entitats que estaven relacionades amb aquests camps també treballaven plegats. En aquestes trobades, doncs, bueno, a part d'aprofitar per fer una primera formació sobre indicadors, bueno, fèiem aquestes preguntes, no? Has observat alguna cosa preocupant? Què vas fer i quina altra cosa penses que es podria fer, no? I bueno, vam debatir i vam continuar avançant. I amb això vam fer una altra segona trobada amb actors claus, a la que vam convidar també a la Dolors Bramon, que està aquí, i vam fer en paral·lel el que nosaltres diem tallers de comunicació amb dones musulmanes, però el taller no es deia així, el taller es deia taller de comunicació en família, perquè això nosaltres vam aprendre dintre del projecte LIESE dels companys dels Països Baixos, que si nosaltres dèiem al taller com evitar que el teu fill es radicalitzi, doncs cap dona s'apuntaria. I aleshores, amb aquest, bueno, ja veieu l'èxit, no? Amb aquest nom de com taller de comunicació en família, com donar eines que no només a una dona musulmana, a qualsevol mare que tingui un fill adolescent, probablement li vindria bé, no? I de fet el taller estava obert. Doncs bueno, vam dissenyar aquest taller i ja veieu que va tenir molt d'èxit, i vam aprofitar per parlar de moltes coses, per donar també eines. Una mica ja ficant-nos en el pla, com vaig, Sarai? Acabando. Acabando, buf, bueno, poso la marxa. Doncs bé, intento explicar-vos, això és la piràmide, bueno, que tothom la teniu molt controlada, no? És la piràmide que va dissenyar, que va proposar un senyor que es diu Macaulay i també una noia, una companya que es diu Sofia Molasken, que no surt a totes les publicacions però que també hi va participar i també està basada en la proposta que va fer Mogadam. Bueno, us ho dic perquè l'ha tingut de referència, que és una mica com nosaltres hem dissenyat el pla que intentem que arribar a tots els públics objectius. I és a dir, la prevenció primària, no? En principi una part del pla s'adreça als ciutadans en general, una altra part és als individus en risc de radicalització o en procés de radicalització i després les persones que poden arribar a ser extremistes violents. Bueno, i això nosaltres vam, inicialment, us presentava la piràmide perquè nosaltres inicialment vam dissenyar el pla per treballar amb les persones en risc de radicalització, és a dir, treballar en aquest punt, no, situat entre el verd i el taronja, no, que és entre la prevenció primària i secundària. Però clar, quan ja van començar a treballar el pla en detectar aquestes persones vulnerables, doncs van veure que què fem ara amb aquestes persones? No podem deixar-les, doncs bé, ja no hem comès cap delicte, és una persona vulnerable, hem de continuar treballant amb elles. Aleshores, no ens va, bueno, vam tenir que ampliar el pla, vam tenir que crear un dispositiu d'intervenció,
que és el que està, en el que estem treballant ara i que en el mes de febrer-març acabarem de tenir la formació pels professionals de l'àrea de benestar social, que són els que seran responsables d'aquesta intervenció. M'acompanyen la Maite i el Jordi, companys de l'àrea de benestar social, que són responsables també d'aquest projecte. I després, bueno, com us deia, no, també entenem que això és un procés, clar, també ens vam veure, en principi no, la nostra idea no era treballar en prevenció terciària, és a dir, les persones que ja han estat radicalitzades, doncs què fem? Bueno, si no tenim, nosaltres no les detectem, però evidentment el Departament de Justícia va fer un projecte, el projecte PREPER, que tots vosaltres el coneixeu perfectament, i clar, nosaltres no podíem tampoc deixar de prendre aquesta responsabilitat. És a dir, que el nostre projecte, que era un projecte molt poc ambiciós, molt pràctic, no? En el sentit d'intentar fer una prova pilot de per detectar persones en risc, doncs al final s'ha acabat convertit en un projecte que no s'ha quedat més remei que treballar, no? en tots els àmbits, primari, secundari i terciari. No? I això al final doncs, ha comportat un disseny d'un cert dispositiu, no? Amb una sèrie de taules, no? que ara no tinc espai ni temps per explicar-vos, però bueno, que aquí a la presentació ho veieu, i intentem treballar també en els tres àmbits. No? En un àmbit estratègic, no? Això, hem dissenyat aquest gràfic, no? per explicar-ho, que ve des del centre cap enfora, no? I aquí veieu, no? que l'àmbit comunitari és l'àmbit, no? que està per fora de tots els cercles, no? i és l'àmbit precisament l'únic de tots els àmbits que treballa en tots els nivells. Si veieu, en el nivell preventiu, en el nivell d'anticipació i el nivell també d'intervenció. I bé, ja per anar acabant, us explicaré una mica quins són els... Després, si teniu preguntes, podem anar més en detall. Una mica quins són els reptes. El primer repte doncs, és l'estratègia de comunicació. Es dedica a la... Com hem de comunicar el projecte és una cosa que encara no... Comencem ja a tenir-lo clar, no? però que és una cosa que encara no veiem clar. No? Per exemple, hem de dir que el nostre projecte es diu un pla de radicalització violenta o hem de dir que és un pla comunitari, doncs, l'opció que ha fet Ripoll? Sobretot perquè bueno, nosaltres una de les coses que ens preocupa sempre és la estigmatització. És sempre una cosa que en tot el que és l'evolució del projecte sempre ens ha preocupat. I bé, bueno, ens hem adonat que dir que tenim un pla de prevenció de la radicalització violenta, doncs si no s'explica bé, sovint sembla com que tenim un problema que no tenim. I aleshores, bueno, estem acabant de tancar abans de que el projecte estigui ja per presentar-lo finalitzat i ja us enterareu finalment quina és la decisió que prenem en aquesta direcció. També ara estem mirant en tot el tema de com treballem la qüestió de la intervenció. Ara en aquest moment és una formació, de fet demà tenim reunió amb els companys per acabar de dissenyar tot el dispositiu de les persones que intervendrà a les persones vulnerables. Ja us dic que a nosaltres no ens agrada dir que... Bueno, crearem una cosa que es diu grups d'intervenció i acompanyament, no? I bueno, no ens agrada dir que el que farem és una desradicalització, perquè evidentment les persones amb les que hem de treballar, vaig tallant, no són persones que ja han estat radicalitzades, no? ni molt menys, ni persones que han comès cap delicte, però bueno, sí que caldrà fer un cert seguiment i proposar un pla individualitzat per cadascú. Després ens falta també una estratègia, no? de reconeixement de la identitat musulmana. No ens agrada... Hem vist que quan plantegem a la comunitat fer accions amb el nom d'islamofòbia, ells no se senten còmode amb aquest nom, no? de treballar amb l'islamofòbia, publicitar-ho d'aquesta manera, però això no vol dir que hem de buscar i hem de treballar amb una manera de treballar-ho. No?
Després, bueno, erròniament hem vist que hem focalitzat molt el projecte en treballar amb les dones, en la primera part, amb les famílies, i bueno, ens hem oblidat dels homes. Els joves ara sí que ja comencem a treballar, però bueno, hem de mirar també com vinculem els homes en aquest projecte, que és una qüestió que ja les persones que si esteu ja sabeu que és molt complicada, no? I finalment doncs, continuar amb el desenvolupament. I bé, això termino sempre amb aquesta frase, no? Que les ciutats més segures no són les més coercitives, sinó les que són socialment més inclusives i tenen uns ciutadans més compromesos. Val. Bueno, bon dia. A costa del temps, en primer lloc agrair la conducció de la taula, que veig que és prou difícil, Sarai, i un honor amb la resta de ponents que hi ha aquí. Bé, la idea de la presentació, explicar una mica què fem des de Mossos d'Esquadra en relació amb la prevenció i detecció dels extremismes violents. Pensem que prevenció i detecció, ja ho esmentaré durant l'exposició, doncs han de ser absolutament complementaris i segons com es faci una cosa condiciona l'altra i a la inversa. Faré una breu justificació de per què és rellevant aquesta funció dins de la policia i quin enfoc li donem, un parell de conceptes que ens sembla necessari aportar perquè sapiguem en quin marc ens movem a nivell conceptual i després doncs, una explicació de quin és el procediment de treball que tenim intentant fer un especial apropament a la tasca que fem en l'àmbit de l'execució penal, que és la que ens ocupa avui. Bé, bueno, aquesta és la situació que produeix l'extremisme violent, un exemple. No? Són 24 persones mortes, 16 com a víctimes, els 8 atacants també, més de 350 persones ferides, i aquesta és la primera fotografia només. Perquè una acció violenta, una acció terrorista, doncs, l'endemà provoca doncs, un augment, per exemple, en el cas del terrorisme d'arrel jihadista, un augment dels discursos d'odi i dels delictes exponencials, en el qual ens situa en un àmbit de màxima alerta davant d'un altre tipus d'extremisme violent. També l'endemà d'una acció terrorista hi ha persones que estan en fases incipients de processos de radicalització que poden emmirallar-se en el que han fet aquestes persones i per tant patir punts d'inflexió en els seus respectius i individuals processos de radicalització i això també és efecte de la culminació d'una acció per part d'una visió extremista violenta i en definitiva i molt en la línia local que comentaven l'Alícia i la Núria a Ripoll, però que ho podem fer de manera general, els efectes més, és a dir, més marcats d'una acció doncs són aquesta tendència a la polarització social i la consecució de l'objectiu de tot extremisme violent, que és una visió dicotòmica de la societat entre el nosaltres i l'ells i aquesta retroalimentació. Per tant, l'envergadura del fenomen l'enfoquem des de l'àmbit de la seguretat en totes aquestes dimensions i és per això que entenem que la seguretat ha de implicar el màxim d'actors possibles i s'ha de fer tasca preventiva en el sentit més ampli per aturar la possibilitat que es produeixi una acció d'aquest tipus com abans millor. Per això el primer front d'abordament contraterrorista o de lluita contra els extremismes violents, etc., per part de Mossos, doncs està clar que el situem en la tasca de prevenció i de detecció, que es complementa amb moltes altres accions d'investigació tradicional policial, etc., etc., que es fa, però sempre al primer front, i aquesta és una prioritat, doncs serà en l'àmbit de la prevenció. El que comentava, a què ens estem referint? I només seran un parell, no vindrà aquí el mosso a explicar conceptes, però en quin marc ens movem nosaltres quan parlem de les qüestions. Val? Extremismes violents, a què ens referim quan parlem d'extremismes violents? En aquelles creences i actes d'aquells que recolzen la violència o en fan ús per motius ideològics amb la finalitat d'imposar opinions ideològiques, religioses o polítiques radicals. Val, el criteri fonamental de la definició que ens permet treballar és l'ús de la violència per la consecució d'uns objectius polítics.
l'ús de la violència. Per tant, no perseguim, ni combatem, ni trobem cap problema en la radicalitat de les idees, sinó que el llistó està en la legitimació de la violència per aconseguir aquestes idees. Extremismes violents n'hi ha de diferents ideologies i poden tenir diferents expressions, és a dir, no és per nosaltres un sinònim extremisme violent i terrorisme, els discursos d'odi també són una expressió dels extremismes violents, situacions d'assassinats selectius que no siguin assimilables a terrorisme també poden ser expressions d'extremismes violents, per tant aquesta visió ampla del que és l'extremisme violent. El que sí que entenem és que qualsevol persona que abraça una ideologia extremista violenta ha passat prèviament per un procés individual de radicalització que l'ha conduït a adoptar aquesta postura. I això és especialment rellevant perquè entenem, i ara mirarem d'entrar-hi, que els processos de radicalització, quan tenen lloc, expressen o mostren algunes conductes que es poden observar i que per tant podem identificar com a conductes que ens porten a pensar que una persona està passant aquest procés de radicalització. Què és un procés de radicalització? El marc que nosaltres ens movem és en què és un procés gradual i voluntari pel qual un individu experimenta una nova socialització que implica un canvi de grup de referència i l'assimilació d'un sistema de valors i creences extremes amb l'objectiu d'imposar una causa o projecte ideològic mitjançant l'ús de la violència. Aquesta transformació deriva en l'aprenentatge de nous hàbits, comportaments, conductes, discursos i l'adquisició d'una nova identitat. És en aquesta qüestió de l'adquisició de nova identitat, de canvis de grup de referències, etc., on podem trobar conductes que ens serveixin per fer detecció primerenca i prevenció. Malgrat això és una definició marc que a nosaltres ens serveix per treballar, reconeixem, òbviament, que és un complex, un procés absolutament polifacètic, molt variat, en temps, en expressions, etc, etc, i que a més, doncs aquestes conductes observables segons la ideologia que condueix al procés de radicalització, doncs també varien. Bé, la clau, i això penso que ja no hi ha cap mena de desacord en aquest sentit en l'abordament dels extremismes violents, és el treball en xarxa per part de tots els actors que tenen alguna cosa a aportar en la qüestió. Actors professionals i actors també de la societat civil, etc, etc. Per tant, s'han de generar, des del nostre punt de vista, espais, no perquè tothom faci de tot, òbviament, perquè i nosaltres, la policia, el primer, no som actors preventius de mena, però sí que podem aportar les nostres coses en l'apreciació de quines accions poden ser més vàlides o menys, al igual que al revés, doncs tots els espais multiagència doncs ens aporten a nosaltres doncs possibilitats d'intervenció prèvies a l'actuació policial, per exemple. Val? En la part preventiva doncs estem totalment alineats amb que treballar per a una societat cohesionària que augmenti el sentiment de pertinença és absolutament necessari. Crear una ciutadania crítica davant dels discursos extremistes també és absolutament necessari. Combatre la ideologia a partir de narratives alternatives que puguin ser eficaces amb les persones vulnerables als processos de radicalització, reduir la propaganda, etc, etc. I en definitiva, doncs, sobretot fer compatible aquesta doble activitat de la detecció i de la prevenció. Bé, el que nosaltres hem posat en marxa fins al moment són els coneguts com a procediments de detecció de radicalització d'extremismes violents. Són, en definitiva, la idea que hi ha al fons, per dir-ho planer, atès que tenim poc temps també, és un intent de capacitació d'actors que estan en contacte amb la ciutadania i que poden percebre canvis i per tant poden percebre aquestes conductes observables que podem associar a processos de radicalització violenta. En definitiva, és facilitar la detecció per part d'actors no especialitzats, establir canals pautats d'informació. Això a dia d'avui sembla que ja és una qüestió que
que està bastant per la mà i que localment funciona en alguns casos i en altres casos més globalment, però nosaltres treballem amb aquests procediments doncs, des de fa aproximadament uns 6 o 7 anys de manera sistematitzada i que les qüestions de seguretat, que és el que inicialment es percebia que eren els extremismes violents, siguin de corresponsabilitat de diferents sectors, doncs no sempre ha estat tan clar com ho està ara. I per tant, doncs, això era un repte clar en un primer moment de senzillament de hem de seure i hem de parlar de la qüestió. No? Bé, creació d'òrgans mixtes de centrals i territorials i una sistematització de l'avaluació dels casos, que és una mica el posar, en el cas de la detecció, el just pes amb la perspectiva temporal de l'observació de cada cas, doncs que mereix, valgui la redundància, cada individualitat o cada cas. Val? En aquest sentit, bé, treballem amb el PRODERAE de proximitat, adreçat a policies locals i a Mossos d'Esquadra, el que dèiem, sectors de professionals de l'administració que estan en contacte amb la ciutadania, que poden percebre canvis, que poden fer alguna qüestió, però treballem amb execució penal, ara ens hi entretindrem una mica, treballem amb comunitat educativa i de fet amb molts altres sectors com és l'àmbit de la protecció dels menors, amb entitats o organitzacions no governamentals que estan també en contacte amb col·lectius especialment vulnerables, etcètera, etcètera. Val? Pel que fa al que més interessa entenc en aquesta sala, doncs, bueno, únicament situar algunes particularitats del sistema català d'execució penal, sobretot perquè una singularitat, i això doncs, ha sortit durant el matí, és que tenim una presència molt residual de condemnats per terrorisme i això ens situa en una posició en què es pot fer detecció, és a dir, que és un procés de detecció de radicalització pur. No hem de fer seguiment de condemnats per terrorisme i a més detectar qui està entrant en un procés de radicalització, sinó que, com passa a França, com passa a la resta de presons de l'estat espanyol, sinó que el que es fa és un procés de detecció pur de persones que provenen de la delinqüència comuna i que en un moment donat, doncs, per X motius, doncs, entren en un procés de radicalització violenta. Val? En l'àmbit de les vulnerabilitats també, doncs el perfil socioeconòmic baix de les persones de la majoria de persones internades en els centres penitenciaris catalans i l'altra presència de persones immigrades, això pel que fa a la possibilitat de processos de radicalització de tall jihadista, majoritàriament provenents de països de cultura musulmana i que alhora mai han estat o fa molt temps que no estan practicants de la religió musulmana. És a dir, que malgrat ser de cultura musulmana, mai han estat practicants, no tenen elements ben fonamentats de doctrina islàmica. Val. La vocació de tots aquests procediments sempre és que la intervenció i la investigació policial sigui d'última ràtio, entesa com a la intervenció policial en el sentit tradicional d'investigació judicialitzada, etc, etc. És a dir, la vocació és que estem presents, que podem fer assessorament en els àmbits en què tinguem expertesa, però que la nostra intervenció davant de les deteccions mai ha de ser un primer pas. Val. Tornant una mica al que comentava de les conductes observables i no hi podrem entrar està clar, no hi ha, com ja ha dit els companys de taula, no hi ha una conducta observable, un indicador, com se li diu altres vegades, que puguem associar a un procés de radicalització, això no existeix. El que sí que existeix és una apreciació d'un global de conductes i situar aquest global de conductes en l'eix temporal, és a dir, que hi hagi una evolució. Si estem parlant de processos, hi ha d'haver una evolució. Mai podrem fer una fotografia estàtica d'unes conductes i atribuir-los algun significat. Aquest significat només s'adquirirà si amb l'observació en el pas del temps hi està havent aquesta evolució que ens marca que realment hi ha un procés de radicalització. També és rellevant quina argumentació
hi ha darrere de les conductes, és a dir, les conductes observables, doncs, és quelcom que nosaltres recerquem perquè és allà on podem accedir. Evidentment no podem accedir a la ment de les persones, que és on tenen lloc els processos, però les argumentacions que es donen per les conductes que es tenen sí que estan més a prop de les ments, de la ment de les persones i són especialment rellevants. A banda, doncs, bueno, com es mostra a la diapositiva, cada ideologia que condueix un procés de radicalització doncs, tindrà unes conductes, unes simbologies, uns codis genuïns que ens indicarà una mica també en quin moment del procés de radicalització estem. Bé, passo ràpid. En definitiva, nosaltres treballem fonamentalment amb aquest esquema de factors rellevants en un procés de radicalització, uns factors que predisposen, que tindrien a veure amb tot aquell àmbit de les vulnerabilitats, i aquí no hem de confondre vulnerabilitats amb situacions socioeconòmiques només, i tenen el seu pes, són un factor de vulnerabilitat les condicions socioeconòmiques, però també hem d'entrar en factors psicològics, en vivències de la persona traumàtiques, etc, etc. I especialment, doncs, a base de l'anàlisi dels casos coneguts, doncs, bueno, detectem, per exemple, la importància de les situacions familiars disfuncionals com un clar exemple que predisposa a l'adopció de processos de radicalització que puguin portar a l'extremisme violent. Malgrat tenir totes les vulnerabilitats del món, si no existeix un factor d'atracció, que en aquest cas el situem en les ideologies fonamentalment, tot i que no estrictament, tampoc tindria lloc aquest procés de radicalització. Per tant, tot el que té a veure amb l'aportació de cobrir aquelles necessitats que les vulnerabilitats mostren, que és el que fan les ideologies extremistes violentes, doncs és un factor també absolutament necessari. Només si hi ha factors de predisposició i factors d'atracció alhora i en un mateix moment que es lliguen, tenen lloc els processos de radicalització. Bé, per què els centres penitenciaris? Doncs els centres penitenciaris, aquí baix doncs ja s'ha comentat, des del Mohamed Merah, que havia passat per la presó, no està clar que es radicalitzés a la presó, però si més no hi havia passat, i és un abans i un després en el terrorisme jihadista. Mehdi Nebush, autor el 2014 de l'atac al Museu Jueu de Brussel·les, radicalitzat a centre penitenciari. L'Amédi Coulibaly, bueno, com ja s'ha comentat abans, de Charlie Hebdo, etc. És a dir, casuística que ens indiqui que persones que han acabat cometent l'etapa final de l'extremisme violent, que pot ser un atac terrorista, i que havien iniciat el seu procés de radicalització a presó, en tenim suficient. També a l'Estat espanyol, en un entorn més proper, doncs s'han desenvolupat diferents operacions policials, almenys dues, l'Operació Nova i l'Operació Escribano més recentment, que denoten que dins de entre els interns doncs circulen la promoció i el foment de la radicalització. Per què més els centres penitenciaris ens semblen d'especial rellevància? I jo aquí ja em posiciono en que sí que és un entorn especialment facilitador de la radicalització, l'entorn penitenciari, almenys des d'un punt de vista conceptual. Perquè moltes de les persones, la demografia penitenciària, és a dir, molts dels interns, presenten enorme quantitat de factors de vulnerabilitat. Això en primer lloc. Només per aquest senzill motiu ja és un espai d'especial atenció. Veiem que entre els interns existeix un sentiment generalitzat de rebuig al sistema judicial, policial i penitenciari. Això no ens situa en cap escenari de radicalització violenta, no té res a veure amb això, però sí que hi ha un substrat sobre el qual doncs, un captador pot exercir fàcilment la seva feina. Sentiment de manca d'oportunitats per origen, més victimització, sentiment de racisme. Val? Que hi hagi sentiment no vol dir que no existeixi realment, vol dir que lo important del fet recau en el sentiment que té la persona.
Després, l'estat de privació i llibertat suposa crisis personals, per fugir una mica d'aquestes qüestions més estructurals, és a dir, que sovint és un moment de replantejament de les vides, de per què he arribat fins aquí, de voluntat, potser, en alguns casos, de canvi, de necessitat de redempció. Val? Tot això són més factors de vulnerabilitat que se'ns afegeixen. I després, doncs, hi ha la possibilitat de que proliferi, doncs, el discurs extremista per alguna persona que ja està radicalitzada, que pot ser, doncs, un condemnat per terrorisme en els moments en què hi hagi condemnats per terrorisme als centres penitenciaris, però que pot ser també una altra persona que ja hagi estat radicalitzada anteriorment i que hagi conviscut amb aquesta aparent dicotomia entre el crim organitzat i la radicalització ideològica més pura. Poden ser material bibliogràfic, poden ser àudios, poden ser l'entorn extern de la persona que el visita i que té una certa influència, tot això que és molt abstracte. Després, si anem a casos concrets, doncs, està clar que trobem casos de tots aquests. Val? Una mica la idea és, efectivament, l'entorn penitenciari sembla tenir les condicions perquè proliferi la promoció o el foment de la radicalització violenta. La rellevància, i això, de fer detecció en l'entorn penitenciari la situem sobretot en les possibilitats d'intervenció, sobretot encarat en el moment en què la persona recuperi la llibertat. En aquest sentit, esmentar que de la casuística treballada fins ara, doncs l'evolució un cop recuperada la llibertat, igual que l'accés al centre penitenciari suposa una crisi personal, un trencament, etc., sovint la sortida en llibertat doncs també suposa un canvi i per tant hi ha processos que s'interrompen i processos que continuen evolucionant. Val? I en aquest sentit, doncs, dir que això depèn de moltes causes i algunes d'aquestes són les que aquí queden reflectides. Val. Per acabar, ja, dir que de tot el que he comentat així per sobre, el major risc és errar en quines són les conductes observables vàlides per identificar processos de radicalització violenta. Atès que això és el major risc, el que tenim clar és que s'ha de fer un treball sistematitzat per identificar aquestes conductes. Val? En aquest sentit, doncs, no tenim temps d'entrar-hi, però nosaltres des de Mossos d'Esquadra el que fem és analitzar cicles vitals de totes les persones que identifiquem que han patit un procés de radicalització violenta complet per intentar trobar elements comuns. I després, tot i que sabem que cada cas és cada cas i que moltes vegades les lògiques són locals, poder traslladar aquest coneixement a l'activitat que fem de prevenció i detecció. Acabo, Xus, que si no... Hola i adiós. Bueno, això seria una mica d'oportunitats, però si un cas me'n vaig al final i ho deixem pel torn de preguntes, si us sembla bé. Únicament acabar després de la imatge inicial de la devastació amb la imatge final d'allò que volem preservar, que és la normalitat a cada poble i a cada barri de Catalunya. Res més. Gràcies. Bé, jo començo de seguida. Xus, perdona que t'interrompa, solamente decirte, si us parece bien, si us sembla bé a tots, atès que la següent ponència és a la 1:30, intentar allargar, si us sembla bé a tots, aquest descans, diguem, no el tindríeu i tens una miqueta més de temps. En tot cas, que nos dejes algo de tiempo para preguntaros. Sí, sí, jo... Gràcies per ajustar-vos tots, David. Intentaré ser breu. Gràcies per l'esforç, de veritat. Sí.
Bueno, bon dia a tothom. Bona tarda ja, que sé l'hora que és. Avanceu a aixecar la mà en funció de la pregunta que us ha fet la Sarai, que és el que, si pensàveu que les presons o el sistema penitenciari era un àmbit, un entorn, un focus de radicalització. Molta gent ha dit que sí i molt poqueta gent, crec que dos, ha dit que no. Jo crec que la cosa s'ha de posar en el seu context. A mi no m'agrada parlar mai de presons, sinó de sistemes penitenciaris. Crec que és una part important d'anàlisi del fenomen que tenim davant. I a veure si això funciona. Vosaltres heu sigut l'opinió pública, aquí posa opinió pública, però això és més bé opinió publicada, que lògicament afecta totes les institucions de l'opinió pública. I si veieu, això és una sèrie de notícies que van sortir bàsicament després de les atemptats de les Rambles del 2017 i de Cambrils respecte als suposats àmbits de radicalització potents que teníem en el nostre país. Si veieu el segon, diu, era d'un diari de base nacional de l'estat espanyol, les càrceles catalanes són un pozo de captació de jihadistes. Hòstia, perdó, eh? I si és això, dius, vaja, són pozo, que ja diu molt, eh? Pozo, captació i jihadistes. I el reclutament de jihadistes en les càrceles europees estan fora de control. Mare meva, quina por. Si ens anem a més notícies, el mateix dia de l'atemptat, crec recordar, surt aquesta notícia, que va ser el primer identificat, que és el Driss Oukabir, que diuen, aquest senyor, que és el que presumptament, dic presumptament perquè encara està sub judici, va llogar la furgoneta amb la que es va fer l'atemptat a les Rambles, el primer que surt és que, a part de ser de Ripoll, que havia estat a presó. Havia estat a presó 20 dies, però bueno, havia estat a presó 20 dies, en el 2012, això va ser el 2017. Quan es parla també del radicalitzador, en aquest cas de l'imam, de l'Esati, el mateix, una de les seves característiques és que havia estat a presó. Sempre tornem, sempre és el primer que surt. Sí que és veritat, i en relació a el que deia, el que explicava abans, en Moussa, en els sistemes penitenciaris europeus o mundials, no només el nostre, tenim diferents problemes per ser capaços realment de tenir un anàlisi concret i just del que està passant dintre de les nostres presons. Primer, per l'opacitat que en general tenen els sistemes penitenciaris. I jo crec que el català és un dels menys opacs, no dic que no ho sigui, però és dels menys opacs. Després, la dificultat que hi ha en analitzar el fenomen de la radicalització i en concret de la radicalització islamista com a nexe causal d'entrada a presó, radicalització violenta. És difícil realment fer aquesta correlació, moltes vegades, en la majoria dels casos. I després, perquè aquest fenomen ens agafa a tothom, i dic tothom, amb el peu canviat, perquè és un fenomen relativament nou. Sí que és veritat, i ara s'ho explicaré una mica, en què se concreta l'àrea on jo treballo, la unitat en concret que jo estic coordinant en aquests moments, però després us ho comento perquè us feu una millor situació. Però si anem a les dades concretes, i això no és que les tingui jo, sinó que les teniu a pas de tothom, que són dades estretes de l'últim estudi del CANO, del Real Instituto del CANO, que són els únics que es dediquen a fer estudis seriosos de quantitativament què significa tot el fenomen jihadista a Espanya. Jo crec que els estudis es abarquen, el primer va ser des del 1996 fins al 2011, però els dos últims, el del 2016 i el del 2018, bàsicament el 2018 abarca des del 2001 al 2017. I fan un estudi de tota aquella gent condemnada o morta per delictes relacionats amb el terrorisme jihadista. Si veieu, hi ha com tres àmbits grans de radicalització. El mixte, que abarca els dos següents, offline, que és un 29%, o sigui, fora de la xarxa, ja no només d'internet, sinó el que són xarxes socials, Facebook, WhatsApp, Telegram, etc. I després online,
que és el 29,1% és offline, fora d'online, i el 25% és online, d'un total de 175 persones investigades. Ara. Offline, com es concreta? Es concreta que en el domicili privat un 68%, bueno, ja podeu mirar. Als centres penitenciaris un 15,2%. Si veieu la proporció, ja anem ajustant més realment el pes de l'àmbit o de l'entorn penitenciari a l'hora de la radicalització. Per què és un 15,2%? Com ja us ha adelantat abans en David, hi ha hagut una sèrie d'operacions policials dintre de les presons espanyoles, i dic espanyoles perquè a Catalunya per ara no hem tingut cap, en la que interns que havien ingressat per delictes comuns acaben sent imputats per delictes relacionats amb el terrorisme jihadista, perquè es creu que és per la influència de radicalitzadors, en aquest cas per influència de gent ja detinguda i condemnada per temes de terrorisme islamista, els atrauen al grup i els fiquen dintre de l'operació en concret que s'ha fet per part de la policia espanyola, tant de la Guàrdia Civil com de la Policia Nacional. De totes formes, si mirem el que són antecedents, perquè una cosa és entrar a presó, altra cosa és tenir antecedents delinqüencials, que no vol dir el mateix. Hi ha molta gent que té antecedents però que no acaba mai d'entrar a presó. Això als penitenciaris ho tenim molt clar, però com veig que hi ha molta gent que no ho és, ho clarifico. Si veieu de l'estudi del Cano, que és de Fernando Reinares i Carola García Calvo, del 2001 al 2011, un 26% dels condemnats o morts per delictes relacionats amb el terrorisme islamista, un 26,8%. Cosa curiosa que comença a baixar molt poquet, però baixa una mica, de tots aquells entre el 2012 i el 2017. Les dades que hem pogut treure de l'elecció general nostra és un 8,1% més o menys de la gent que havia passat per les nostres presons que tenia antecedents. Però si veieu allà, us he posat la radicalització a Catalunya. Això, el Cano, en el seu estudi el 2016, ens dona un 2%. I ens dona perquè, com els que no sou penitenciaris, us informo que la Generalitat de Catalunya l'any 84 assumeix les competències reconegudes a l'Estatut i des de l'any 84 tenim un sistema diferenciat d'execució penal, no legislatiu, lògicament, però sí d'execució penal. Aquest 2%, nosaltres amb la gent del Cano, tant amb el Fernando com amb la Carola i Álvaro, en aquests moments discutim molt, perquè són dos casos, realment, i dels dos casos, un crec que va estar un mes a la Model i un altre va estar una setmana. Després va passar al centre obert, perquè va ser una classificació inicial en tercer grau molt ràpida. Home, poden ser radicalitzacions express, però molt express, perquè una setmana radicar-se a la Model pot ser molt. Però bé, en teoria ells diuen que sí, però bé, ho deixem allà. Un 2% ens correspondria a nosaltres i a tota la gent detinguda o morta. Bé, us he posat aquí també la relació que feia Moussa respecte a l'estudi del Regne Unit, de 47 persones, crec que va ser, Moussa més o menys, 47 persones, un 57%, tenia antecedents, un 15%, que si veieu és una mica relacionat amb la dada que surt de la radicalització a l'Estat espanyol en general, molt semblant. Les operacions, les més importants que hi ha hagut dintre de presó són aquestes. L'11M lògicament no és dintre de presó, però sí que alguns dels integrants de la cèl·lula que va atemptar a Madrid tenien antecedents policials i penals i penitenciaris. Després està l'operació Nova, que va ser de les més importants ja l'any següent i feta alguna, liderada per un dels detinguts per l'11M, l'operació Calia i l'última, que és l'operació Escribano, que ha sigut una operació molt important, en què hi havia una xarxa de relació entre interns que a través de correspondència epistolar, o sigui, entre comunicacions epistolars, anaven fent tota una xarxa de radicalització de diferents presons a Espanya. A Catalunya no va arribar aquí. Què vol dir això, aquesta diapositiva? Això vol dir que molts dels nostres interns, de qualsevol credo i religió,
en un moment donat poden aprofitar o veuen el moment per redimir-se dels seus pecats en el moment que entren dintre de presó. I és, bueno, ja la traducció és algunes vegades la gent com malos passats pode crear bons futurs a través de la religió, que és el que aprofiten molts dels radicalitzadors. Això ja l'han explicat, els factors personals, situacionals i l'ausència de factors protectors, els personals, ja sabeu, són totes aquelles vulnerabilitats que l'inter... I deixeu-me que parli d'inter sempre en masculí, perquè per ara, després ja us ho adelanto, internes no tenim. Sí que tenim internes, lògicament, el que no tenim internes és en seguiment per radicalització islamista. Per això és sempre la mania de parlar d'inters. No és una qüestió masclista, sinó que dones per ara no tenim. Passo ràpid. Això està relacionat als factors de la presó, les crisis d'identitat, les necessitats de canvi, la diapositiva que us he posat abans, recolzament i protecció, els factors situacionals, la pressió grupal, l'existència o no de radicalitzadors i tots els factors protectors, en el fet que hi hagi desrelament familiar o no hi hagi família en concret, que és el que passa moltes vegades dintre pels nostres interns, doncs és la no existència de factors de protecció. Tant el Consell d'Europa com l'ARRAN, l'ARRAN és la xarxa de coneixement sobre la radicalització, en els seus cicles en anglès, i la UNOC, crec que és la unitat, no, l'Agència d'Investigació, de Control dels Delictes sobre Drogues i Criminalitat Organitzada. Dona una sèrie de recomanacions per aplicar als sistemes penitenciaris per prevenir, minimitzar la radicalització dintre de les presons. Jo vull que feu aquest exercici. No és el mateix les presons, tal com ens ha ensenyat Moussa en la seva intervenció a l'Iraq, amb la intervenció americana, on el Baghdadi es radicalitza, o la situació de les presons en Egipte en el 1920, que la situació de les presons actuals nostres. No és el mateix les presons franceses i el sistema penitenciari francès o alemany o holandès, el que pot ser l'espanyol i el català. I ja no només no és el mateix el sistema penitenciari, sinó no és el mateix el sistema penal que influeix en un primer moment. Passo ràpid això, jo no sé si us ho donaran, però teniu a l'abast, si entreu en les diferents recomanacions de la xarxa RAN o del Consell d'Europa, de les diferents recomanacions de com funcionar d'una forma adequada per evitar, o com a mínim per minimitzar la radicalització dintre de les presons. I m'aniré més ràpid. Volia explicar-vos una mica el que és l'entramat d'organització penitenciària catalana de prevenció, detecció, intervenció i reintegració. La detenció i control la portem quasi nosaltres, l'àrea d'informació i seguretat, sí que a través d'altres instruments com la guia que s'ha presentat avui, és una forma també de detectar vulnerabilitats. Nosaltres parlem d'una altra cosa. La prevenció, una prevenció primària, aquí està Carlos Soler, el subdirector general de rehabilitació, que podeu explicar-lo millor que jo. El que és el programa REL és un programa de prevenció primària. Quan es detecten indicis de radicalització, però no islamista, sinó de radicalització en general, es pot derivar una sèrie de subprogrames dintre del programa Arrels per a la intervenció i començar a treballar tot el tema de radicalització. Si m'equivoco, me corriges, Carlos. I després el projecte PREPER, amb el que estem treballant de forma multiagència, tant amb Hospitalet com amb l'Ajuntament de Terrassa, Mossos i el Departament de Justícia, en què està l'àrea d'informació i seguretat representada també a través de Trini, que està aquí amb mi, i jo mateixa. El programa PREPARE està adreçat ja no a una prevenció primària, sinó a una prevenció terciària, sinó a tota aquella gent, tots aquells interns poquets que tenim per ara, que han estat condemnats per delictes relacionats amb el terrorisme islamista,
com a través d'un treball de multiagència podem ajudar a la seva reintegració en el medi. És un programa que en aquests moments està en la fase de prova i bueno, ja veurem. Nosaltres tenim moltes esperances en el que pot ser ajudar la gent a reintegrar-se dintre de la seva pròpia societat, del seu propi medi, que és on han de tornar. Vam agafar Terrassa perquè la majoria d'interns que hem tingut condemnats per tema de terrorisme provenen de Terrassa, és un problema, però és així, i Hospitalet per la seva experiència que té en el treball de la prevenció de la radicalització com a ciutat resilient. Vale? Després tenim altres programes complementaris, que és el programa d'educació intercultural. Heu de comptar que per les presons no és la primera vegada que treballem amb temes de radicalització. Els que ja tenen una edat, en els anys 90 va haver-hi un gran problema amb les accions dels grups neonazis juvenils. No sé si us en recordeu, el que sou molt joves, potser no, però jo crec que va ser a principis dels anys 90 on l'activitat violenta, brutal i que va acabar en assassinats d'algunes persones per part de grups juvenils d'extrema dreta o neonazis, que acabaven tots, perquè en aquell moment la majoria d'edat penal eren els 16 anys, amb la qual acabaven tots a la presó de joves de Barcelona, a l'antiga Trinitat. Els que treballaven en aquell moment ens recordem molt bé el problema que se'ns va venir a sobre, perquè no estàvem acostumats a treballar amb aquest perfil d'interns i vam començar a introduir ja en aquell moment programes sobre educació intercultural, sobre empatia, per començar a treballar amb aquests nanos que venien exclusivament per homicidis i assassinats per ideologia nazi. Tenia un programa que no està portat per funcionaris penitenciaris, sinó que són persones externes que a través de col·laboracions amb el Departament de Justícia és el programa de mediadors interculturals que treballen dintre les presons catalanes i que ens dona molt de joc, sobretot en l'anàlisi i en l'entendre moltes vegades fets culturals que per als que no, lògicament, no coneixem molt de les diferents cultures ens és difícil emmarcar i interpretar. I després una guia que amb la Direcció General d'Afers Religiosos, crec que és la segona vegada que l'hem, no? Llorenç, si m'equivoco també, m'adius, s'ha publicat, que és una guia adreçada als professionals penitenciaris on explica tota aquesta diversitat religiosa que ens podem trobar als treballadors penitenciaris dintre de presó. És una guia de les diferents religions, de lo que és lo normal, lo que deixa de ser normal. I aquí us explico ja lo que és la nostra àrea i la nostra unitat. Si voleu més ampliació respecte als programes de prevenció i intervenció, aquí hi ha gent que tant la Sarai com el Carlos us pot explicar perfectament en la fase de preguntes. Us explico una ràpid. En l'any 2009 ja es va plantejar fer el primer protocol de detecció de la radicalització islamista a presons. I es va pensar en publicar-lo i en implementar-lo perquè hi havia molts operadors de seguretat que començaven a advertir-nos de la possibilitat de que les presons fossin un àmbit de radicalització important en el futur. Es va fer el primer protocol, que es va implementar el 2011, però era un protocol que només parlava d'homes adults, perquè estava relacionat amb el terrorisme d'Al-Qaeda en aquell moment, amb el qual estava ajustat a el que era el terrorisme d'Al-Qaeda, i va ser un protocol que només va arribar als equips directius dels centres. Bueno, això va tenir la seva funció, però amb l'entrada en escena del Daesh en el 2014, en el juny del 2014, canvia el panorama totalment. I canvia el panorama totalment perquè els atemptats a finals del 2014 i de principis del 2015 a tot Europa, la major part fets per persones que havien passat per presó, que tenien antecedents penitenciaris i que havien jurat lealtat al Daesh, ens canvia el panorama totalment. És en aquell moment en què l'àrea d'informació i seguretat, que per cert es crea en el 2004 arrel dels atemptats de Madrid, es planteja crear una unitat exclusiva d'anàlisi de la radicalització islamista. Unitat que, bueno,
que coordino jo des d'aquell moment, a inicis del 2015. Què ens plantegem des de l'àrea i des de la meva unitat en aquell moment? Dos coses, que és que el perfil possiblement del possible radicalitzat ha canviat, ja pot ser qualsevol, pot ser musulmans, però poden ser conversos perfectament, poden ser qualsevol persona, que lògicament un protocol que només arribi als equips directius no serveix de res, perquè els equips directius, jo us ho dic per experiència, veiem el que veiem, el que passa dintre de les nostres presons, o sigui, poquet, i que a més necessitem una cosa que és molt important, és formar la gent. Per què? Perquè un dels perills és que morim d'èxit. Una de les grans preocupacions serà que els nostres professionals, que en un principi havien de ser tots aquells que intervenen directament amb els interns, que treballen directament amb els interns, tant d'interior com de tractament, tinguessin capacitat de començar a detectar possibles processos de radicalització, havien de saber, com a mínim, distingir el que era la pràctica de la religió amb el que podien ser indicadors ja de radicalització. Inclús de la pràctica de la religió d'una forma ortodoxa i literalista, de processos de radicalització violenta o que podrien portar a fets violents. El primer que fem, lògicament, és posar-nos en contacte amb Mossos, ells són els especialistes, nosaltres no entenem del fenomen, i comencem a treballar a preparar el programa el PRODERAI, que s'implementa el gener del 2016, signa el Departament de Justícia i el Departament d'Interior, en dues línies bàsiques. Reitero, creació d'un nou protocol i formació dels nostres professionals. I dels nostres professionals no dic només dels penitenciaris, perquè l'àrea i la meva unitat en concret donem servei absolutament a tota l'execució penal, és a dir, a presons, a justícia juvenil i a mesures alternatives, perquè no ens podem oblidar. La justícia juvenil, en un principi, podia ser un àmbit, un focus de radicalització, sobretot per la vulnerabilitat dels joves, i sobretot al principi, en els 2014-2015. Van fer el protocol, el van posar en marxa el 2016, i adelanto que el protocol és... Hi ha una sèrie d'indicadors, no només d'homes, sinó homes i dones en règim ordinari, adults, en règim ordinari i règim obert, perquè no és el mateix el que es pot detectar en règim ordinari o el que es pot detectar en règim obert, joves també en medi obert o en centres tancats i mesures alternatives. Quins són els criteris d'inclusió del programa? Els que teniu. A l'ingrés a presó, tant preventiu com a penat per delictes relacionats amb el terrorisme islamista, informació policial que una sèrie d'individus o de senyors i senyores que estan ingressats a presó per altres delictes que no tenen res a veure amb el terrorisme poden haver estat en seguiment a l'exterior per tenir relacions amb grups radicalitzats, i tot aquell grup de gent que els professionals detecten que poden tenir o que poden manifestar indicadors de radicalització. Amb el tema dels indicadors, que nosaltres ho tenim, i els que estan aquí penitenciaris ho coneixen, en forma de checklist, es va fer de checklist perquè en el 2015 és el que es feia, i també va ser una forma d'agilitzar i facilitar que els professionals poguessin informar d'una manera ràpida, que no haguessin d'estar fent informes cada dos per tres, però que en aquests moments estem revisant, avaluant, i que canviarem, passarem de la checklist al que són tots els àmbits de vulnerabilitat, i treballarem amb això. Els criteris organitzatius, i això és molt important, és que el fet que un interès estigui en seguiment no significa que és cap tipus d'afectació al seu programa individualitzat, cap tipus d'afectació. La seva condemna la compleix normalment i nosaltres únicament que fem és observar i analitzar. I no se li aplica cap tipus de règim de vida diferenciat. Això és important perquè a la resta de presons que depenen de l'Estat espanyol sí que es fa a través del FIES. Té els seus pros i té els seus contres, però nosaltres hem optat ara per ara per tenir aquest tipus de model. Tenim tres nivells, això és molt típic en tot el tema de l'anàlisi de la radicalització, tres nivells de risc, de menor a major, que només suposa que el menor cada sis mesos m'han d'informar,
el mitjà cada 3 mesos i el màxim nivell cada mes. És molt important la diferència que fem entre el que és l'observació, que també és una forma de treballar nostra, o sigui, el que l'observador veu i informa, separar-lo de l'anàlisi de la situació, perquè l'observació moltes vegades distorsiona l'anàlisi. Llavors això ho tenim molt clar, una cosa és qui observa i una altra cosa és qui analitza. Això és el panorama actual d'interès en seguiment, 31 a nivell 1, 7 a nivell 2 i 22 a nivell 3. És una foto fixa d'un moment, però això no és estàtic, això és molt dinàmic, però moltíssim. I a més tenim factors correctors. Podríem tenir un senyor que dona pocs indicadors, però que ens dona una idea que pot estar en un risc de procés de radicalització, però que comença a sortir de permís. La passarem de nivell 1, possiblement a nivell 3, per tenir més informació perquè comença a trepitjar carrer i al revés. Potser senyors que tenen moltíssims indicadors que donen un nivell de radicalització important, però que li queden 25 anys de condemna i que no sortiran de permís en molt temps. No fa falta fer un informe mensual. En aquest moment, des del 2015, 380 interns que hem seguit, després tota la resta, o sigui, gent que ha estat en seguiment i que perquè ha deixat de tenir indicadors ha acabat en un nivell 0, que és el nivell que no surt aquí. Com podeu veure, dades comparades, 60 interns en seguiment, 2 el tenim per terrorisme islamista, en aquest cas 2 de l'operació Caronte, feta pels Mossos d'Esquadra. En Espanya són 149, França se dispara, com sempre, també té bastant interns en seguiment de radicalització. Això una mica perquè veieu la comparativa. Això és molt... Ens agrada presentar aquesta dada és per veure la comparació entre la representació de la població musulmana a presó en comparació a la població existent en el país. A França, el 60% de les persones ingressades a presó són musulmans. El 60%. I crec que hi ha quasi... No sé, Moussa, me puede... Crec que els musulmans... Aprovecho la duda. Sí, crec... Para coger aire... Necesitamos acabar por la ponencia de Tulos Ramos. Sí, un segon, acabo ja. Moussa, jo crec que els musulmans, al voltant d'un 9% de la població francesa, crec que és més o menys. És difícil trobar aquestes dades. Això no ens l'ha donat a la xarxa RAN, en què jo he format part durant molts anys, el govern francès i l'espanyol és el que ha donat. Nosaltres traiem les dades, perquè no preguntem lògicament a la gent quina religió té, sinó de tota la gent que fa el ramadà cada any. Llavors és bastant aproximada, sobretot últimament. I acabo. Els models de gestió, Alemanya ha optat per la dispersió, Moussa parlava de la concentració, però ja veieu que hi ha diferents models. Bàsicament, els diferents països opten per la dispersió, només França ha optat avui per la concentració, Holanda també. Holanda té WINS, té mòduls exclusivament per interns condemnats. Espanya per la dispersió, ja agafant l'estela del que s'havia fet amb els presos d'ETA, i nosaltres la dispersió molt fàcil, perquè com tenim 2, és fàcil dispersar-los. Això no vol dir que no podem tenir més en un futur. Bé, doncs ràpidament, això ha sigut, moltes gràcies, això ha sigut la situació. Gràcies, Xus. Sento haver interromput i sento la limitació del temps per part de les ponències. Sempre és difícil en una jornada com aquesta afinar el temps i com sempre falta. Tenim temps per fer 2 preguntes. No sé si hi ha alguna persona al públic que vulgui fer-ne. Em permeto el luxe de fer-vos alguna pregunta. Què passa, i crec que és una pregunta que preocuparà gran part del públic avui, què passa, hem parlat de la importància d'implicar les famílies, sobretot José Antonio, amb el projecte de l'Hospitalet. Sabem que molts dels nostres interns, usuaris o persones que després tornaran a comunitat no tenen entorns protectors, o persones o família d'acollida. Què passa en aquests casos? Com podem parlar de la variable protectora de la família quan no disposem d'ella? Crec que us trasllado un dubte que per molts treballadors socials en concret pot ser rellevant. No sé, poco tiempo y las preguntas.
Bueno, una altra pregunta que volia fer-vos també és la diferència de... és a dir, hem parlat dels processos de radicalització contextualitzats, no? Com la Xus ens ha ofert molt clarament, que veiem que presó és un entorn que si aparentment sembla que hi ha un nombre important de radicalitzats, no ho és tant en relació amb altres entorns. Això passa molt a altres centres d'Europa? La radicalització en entorns penitenciaris és tan baixa com la que ha mostrat Xus amb l'estudi del Real Instituto Elcano, aquesta radicalització en relació a entorns domiciliaris, d'amics, offline, parlo, hi ha aquesta realitat, és així a d'altres presons europees, o és més evident aquesta radicalització en entorns de presons europees, com per exemple a França? A mi me cuesta hablar sin datos y creo, a raíz también de la configuración de la mesa, que no se trata, si hablamos de la cárcel como entorno propicio, esto no quiere decir que se esté atacando el sistema penitenciario o los trabajadores. Es simplemente que al nivel individual y de la comunidad es un entorno donde vamos a tener posiblemente una concentración de individuos que a raíz de su trayectoria individual, a raíz de los delitos, a raíz de su previa socialización con la violencia, presentan un riesgo más alto. Entonces, yo por eso creo que si lo comparamos con otros ámbitos, es como preguntar si en las banlieues puede haber más radicalización que fuera. Sí lo puede haber, pero no quiere decir que la haya sistemáticamente. Entonces, hay un carácter extremadamente local y que depende también de las personas. El Lima Mesati podría haber estado en Barcelona, hubiera pasado exactamente lo mismo. No es que Ripoll per se sea un problema o tenga un problema que otros municipios no tengan. Entonces, yo creo que es muy importante centrarse en la dimensión mezzo, ¿no? Del entorno, el individuo y las personas con las que está conectado. Tenim una pregunta per aquí, Raquel. Bueno, yo si me deixes... la presó com a institució total afecta moltíssim a la conducta de la persona. Sobretot afecta molt a la conducta de la persona dintre de la presó, i això els penitenciaris ho tenim molt clar. I una mica al fil del que ha explicat el David abans, l'entrada en escena del Daesh en el 2014 influeix d'una forma brutal en el comportament dels interns de religió musulmana, d'una forma que no havien conegut fins al moment. Els agrupa, els dona una identitat que abans no tenia. Els penitenciaris sabem que l'intern musulmà, amb tot el respecte, dintre de la jerarquia interna, era la part més baixa i a més amb molt poca capacitat d'agrupar-se. En canvi, el Daesh li dona aquesta capacitat, li dona aquesta identitat. Però aquesta identitat pot ser per bé, perquè vulguis o no, l'agrupació moltes vegades provoca situacions de recolzament, de protecció, etcètera, però també per malament. O sigui, una cosa que ens hem fixat és que abans, en l'època del Ramadà, no tots els musulmans feien el Ramadà i que molts d'ells començaven però el deixaven. I el que hem detectat aquests últims anys és que tothom fa el Ramadà i quasi ningú el deixa. Això què vol dir? Que la pressió del grup és molt important. Aquesta pressió del grup, que és molt important d'entre presó, el que sí també hem detectat en aquests 5 anys que anem treballant és que es dilueix en quan surten de presó. O quan marxa el radicalitzador o el líder, perquè moltes vegades ni siquiera ni tan sols és radicalitzador, sinó que és un líder que utilitza la religió per agrupar i que quan surt de presó, quan marxa el líder o quan l'individu surt de presó, tota aquesta radicalització que manifestava es dilueix, però es dilueix en un 99,9%. Per això s'ha de tenir, s'ha de posar el comportament de persona en el seu context. Això no vol dir que no podem tenir gent radicalitzada i que en un moment donat algú se'ns escapi del control i puguem tenir un problema greu fora, però que el context de presó influeix molt en la conducta de l'intern a tots els nivells. Conducta que moltes vegades no continua, o la major part de les vegades no continua quan surt, quan està en llibertat. Gràcies, Xus. Raquel, tenies un dubte? No va. Gràcies, perfecte.
No, era un intent més de resposta, no? D'intent de resposta en relació a com podem treballar o implicar famílies quan aquestes no hi són, o quan fem una valoració de que potser no és una família que en aquell moment concret pogués ser un element protector. Per tant, no creiem que potser és un vincle positiu, no, per a aquella persona. Amb això ens trobem no només en casos de possibles situacions de radicalització, sinó en molts interns i internes que quan surten doncs no tenen aquest coixí, i dèiem abans, no, que és fonamental i que potser també, bueno, potser no, és una tasca importantíssima que fem també des de la nostra feina diària, no? Des de la secretaria, concretament treballant amb entitats, treballant amb xarxa, amb la comunitat, perquè evidentment comptem que no sempre hi ha aquesta família, però aquest contínuum des de l'interior cap enfora ha d'anar també en aquesta línia de poder crear unes condicions millors fora. Gràcies. Gràcies, Raquel. Bé, intentaré tancar una mica amb un titular aquesta taula rodona que ha estat intensa. Crec que estareu d'acord tots amb mi, amb la idea de que si bé la presó, hem parlat de les evidències que tenim sobre la possibilitat que sigui un entorn de captació, també donar la volta a aquesta cara de la moneda, no? I veure l'altra, és un entorn controlat amb el que podem fer moltes accions preventives. El programa de Ripoll, me l'imagino, no?, que ha estat fantàsticament explicat, me l'imagino traslladat a presó, de fet ja s'està treballant en aquesta línia, i al final el que venim a dir és hi ha coses a fer. Perdem, diguem, la por per un fenomen que ens resulta complex i que sempre se'ns escapa de les mans, però hi ha tantes coses a fer que posem-nos d'acord, treballem en xarxa, creem comunitat entre presó i l'exterior de les presons, amb comunitat, i fem que les persones, si tenim dificultats, com per exemple l'absència de família, que tu has indicat molt bé, Raquel, amb una actitud creativa puguem tenir un mentor, una persona de la comunitat que s'ofereixi a fer de voluntari. Siguem creatius amb les intervencions perquè hi ha molta possibilitat d'acció i per tant de prevenció. Gràcies a tots, merci, i disculpeu que us hagi apretat tant amb el temps. Fins aviat.